La web de l'Observatori Ciutadà Municipal en un entorn públic i transparent permet controlar la gestió econòmica als nostres municipis i realitzar consultes als nostres ajuntaments. Des de la web es pot examinar de forma senzilla el pressupost municipal inicial, comparar comptes anuals i realitzar d'altres consultes. Totes les dades es poden descarregar en format obert. Així es facilita la revisió i l'anàlisi de les xifres mitjançant fulls de càlcul o bases de dades. Per sol·licitar informació als nostres ajuntaments és necessari registrar-se a la web. Realitzar consultes és tan senzill com escriure un correu electrònic. L'Observatori gestionarà i supervisarà tot el procés, l'entrega de les consultes a l'Ajuntament, l'enviament de les respostes i que es faci pública tota la informació. L'OCM exerceix pressió ciutadana per aconseguir col·lectivament major transparència a les nostres administracions municipals.